primera part ha sigut més dura, ens ha costat entrar al partit. La veritat que veníem amb una dinàmica fins la setmana passada que vam perdre, però crec que els deures eren el que hem fet avui. La segona part crec que és la dinàmica que hem de portar tot el que queda de Lliga, que hi ha 5 partits. I demanem que vingueu a la Sínia. Al final hem de lluitar, encara tenim possibilitats, encara que sigui difícil. És el 25 aniversari i crec que hem d'estar aquí tots junts i continuar amb aquesta dinàmica com la segona part. Virumara, que és el segon, ha de fer 3 victòries dels 5 partits que queden. Llavors és difícil, però bueno, nosaltres al final el que hem de fer és posar les coses difícils, intentar guanyar cada setmana i a veure si, no sé, queda tercer, és millor que quart sempre.